La sarriassa és un dels pocs representants de la família de les aràcies que trobem a Catalunya. La trobarem en tot el que seria la franja litoral i prelitoral, sobretot en boscos de ribera o boscos ombrívols i humits amb sòls profunds. A la tardor treu les fulles, unes fulles que tenen forma de fletxa i molt sovint tenen taques blanques, i a la primavera és quan floreix. L'aurora podríem considerar-la en el món de les papallones com un dels símbols de l'arribada de la primavera. És una papallona que vola sobretot al mes d'abril a les zones baixes i al mes de maig en zones més elevades. Els mascles tenen les puntes taronges i són molt visibles, mentre que les femelles tenen les puntes negres i són molt més discretes. Fa l'aposta sobre poncelles de diferents crucíferes, sobretot en zones humides. L'arlequí és una papallona molt espectacular que trobem a finals d'abril i al mes de maig en llocs erms i pedregosos on hi viu la seva planta nutrícia, que és l'aristoloquio. És una papallona relativament comuna en la zona sud de Catalunya i molt més rara cap al nord i cap a les zones elevades, mai superant als 1.000 metres d'alçada. A més de les seves vocalitzacions, el picot garser gros utilitza sistemes de comunicació no vocal anomenat tamborineig, que consisteix bàsicament en copejar repetidament durant 1 o 2 segons una superfície ressonant, generalment un tronc d'arbre sec. És per això que és essencial no enretirar els arbres morts dels boscos. Els picots hi tamborinegen, però també s'alimenten dels insectes que viuen a l'interior. Justament ara, a l'abril, és quan és més habitual sentir aquests tamborineigs, que segons com recorden algun tipus de màquina. El mosquiter de passa és un ocell que, com el seu nom indica, a Catalunya el trobem únicament de pas tant durant les migracions de primavera com la de tardor. Cria a la meitat nord d'Europa i hiverna a la meitat sud d'Àfrica, per tant, realment, només utilitza el nostre país com una autopista. És molt petit, de tonalitat verdosa i durant la primera i segona setmana d'abril és quan és més comú a casa nostra.